És el guanyador, el millor de totes les categories, una mutació amb unes característiques que el fan únic. Es un cobalto negro blanco y ha de tener unas características, pues un determinado color, una melanina muy bien dispuesta, con una estría continua. Ha competit entre vora 1.100 canaris, uns més elegants, altres despentinats, exòtics, nacionals i autòctons. Canaris de tota Espanya que este cap de setmana es poden contemplar a Paiporta. Nosotros tenemos gente de toda España, la mayoría, claro, de la comunidad, como es normal, de todos los alrededores del pueblo. Hi ha més de 250 races de canaris procedents de tot Espanya. Tots ells tenen unes característiques i un colorit diferent. La corona de plomes ha fet guanyadora este canari. Altres, com estos, destaquen per les seues potes. Quan més llargues, millor, d'ahí el seu nom. Llarguet és la raça autòctona més coneguda a la comunitat. En postura se valora la talla, la forma y la posición en la jaula de los canarios. Altres es distingueixen pel seu colorit, pur o híbrid, però sempre únic. Entre tants canaris és impossible trobar-ne dos que semblen.